La Biblioteca de Lloret acull l'exposició Despertador dels catalans, la guerra de successió segons els documents coetanis. Aquest és un recorregut a través d'una mostra de llibres i fullets que es van publicar durant la Guerra de Successió, el 1714. En aquesta exposició s'hi troben llibres, cròniques de victòries, discursos, publicacions institucionals i d'altres escrits tant d'un bàndol com de l'altre. L'exposició permet resseguir una batalla silenciosa i moderna, la batalla de la lletra impresa. Alguns d'aquests impresos van encapçalar els seus títols amb el nom de despertador, com a sinònim d'allò que fa espavilar, fa pensar i actuar. La Guerra de Successió es pot considerar gairebé una guerra moderna, ja que va generar molta documentació impresa i on la publicitat va adquirir un gran paper. L'exposició és una selecció de peces molt significatives repartides en 4 vitrines, distribuïdes temàticament. Documents sobre el rei i el pactisme, material de propaganda per guanyar l'opinió pública, notícies i cròniques de guerra i, finalment, el material editat després de la guerra on s'explica la repressió i la resistència. La mostra ha estat cedida pel Servei de Biblioteques de la Diputació de Girona i els documents que s'hi presenten pertanyen a la Biblioteca Lambert Mata de Ripoll, la Biblioteca Marià Vayreda d'Olot i l'Arxiu Comarcal de la Garrotxa. L'exposició a la Biblioteca de Lloret es podrà visitar fins al dia 26 de juny.